benvinguts i benvingudes a un nou programa de Full de Lectura. En aquesta ocasió ens hem traslladat a la Biblioteca Municipal de l'Alcúdia per a parlar del llibre Narcís o l'onanisme, de l'escriptor Carles Fenollosa. Està amb nosaltres, què tal? Molt bé, gràcies. Estem també amb Toni Montes, ell pertany al blog de Progrés Jaume I, l'associació que organitza el grup de lectura de l'Alcúdia, on precisament han llegit també aquesta lectura, què tal? Hola, molt bona vesprada. I benvingut també Vicent Baidal, ell és editor i historiador, què tal? Hola, molt bé. Parlarem de Narcís o l'onanisme, una obra que conta la història d'un jove que viu a la ciutat de València, però darrere d'aquesta descripció tan senzilla trobem altres temes dels que podem també parlar, tragèdies personals, desenganys, treballs precaris. Qui és Narcís, Carles? Pues esa és una bona pregunta, la veritat. Bé, Narcís és un personatge que en el fons vol ser una miqueta un personatge en la línia dels antiherois que n'hi ha hagut sempre en la literatura, perquè això és un poquet la condició humana de xocar sempre contra la realitat, ser molt idealista en certes coses i després no veure realitzat aquestes idees i ser contradictori. I bueno, en ell se volia posar això en un context actual i en una ciutat que conec perquè no podia fer-ho en una altra. I jo crec que és això. Què en penseu vosaltres d'aquest personatge? Jo crec que té com les condicions dels grans personatges que sempre ens enganxen, els personatges de ficció o reals també. Una condició normalment és que hi ha una part tràgica, normalment hi ha una part de malestar, d'alguna tragèdia que els ha passat, en el cas de Narcís també hi ha alguna cosa d'això, però al mateix temps que aquesta part tràgica del personatge també l'espenta a fer coses molt idealistes, també té una utopia, té un somni, i precisament aquesta part tràgica li va donant ànims per a voler transformar i canviar les coses. I això jo crec que enganxa molt i que té una part d'antiheroi, de Quixot d'alguna manera, però en aquest cas en la València del segle XXI. Què t'ha enganxat? A tu, Toni? Jo crec que és un fatalista, ho parlarem quan vingui al grup de lectura, és un fatalista que tot és renegar de tot li pareix mal i no fa res per evitar-ho. Ell diu que sí, bé, n'hi hauria que... Sí, jo crec que sí, té unes il·lusions, té uns somnis i vol canviar les coses. I té esperances, no? Tu creus que té esperances? Bé, home, quan parlem de fatalisme, i ho van comentar aquella vegada, no? És de veres que els fatalistes, al final... Tot és renegar. Tot és renegar, però no fer res, no? I home, com a personatge sí que intenta fer alguna cosa, però sí que és de veres que no acaba d'aconseguir-ho, i això és cert. Però no penso que siga un fatalista al 100%, perquè si no, no faria res. Vull dir, el fatalista al 100% no fa res de res, i ell en el fons sí que està intentant canviar alguna cosa, no? El llibre té moltes referències reals i també altres ficcionades. Una persona que viu, per exemple, a València, si llig aquesta novel·la, podria sentir-se identificada? Quin lligam hi ha entre... Jo crec que sí. A mi m'agrada sempre veure que un llibre pot tindre molts nivells de lectura. Una persona diferent a una altra pot trobar més o menys coses depenent de com és. I en aquest cas jo crec que una persona que visca a València i que compartisca una miqueta el món de referències del llibre en trobarà moltíssimes en la realitat. Això no vol dir que no tinga també un component, com has dit, de ficció, perquè en el fons és ficció, però molt que siga una ficció molt acostada a mi, perquè no tinc excessiva imaginació a l'hora d'escriure, però evidentment és un poc el joc entre les dues. Quin lligam penses que n'hi ha, Vicent? Jo crec que la ciutat de València és pràcticament un personatge de la novel·la. Narcís s'estima moltíssim la ciutat de València i constantment està dialogant amb ella, encara que siga un diàleg en el qual la ciutat no li respon, però ell sempre està pensant sobre la ciutat de València. També és, com deia ell, una ciutat de València molt vinculada a ser referents. Pot ser progressistes, pot ser valencianistes, fet és una València un poc cultureta d'alguna manera, perquè les parts que apareixen són la ciutat vella, els llocs amb més història, també la València del campus de Blasco Ibáñez, d'universitari, de gent més jove, també Benimaclet, també apareix en algun moment la València marítima, el Cabanyal, etc.
però jo crec que també, perquè sempre s'ha parlat molt de que la novel·la se centra molt en València, però també hi ha dos eixides fora de la ciutat de València molt significatives, una a Xàtiva, un poc pel que representa per la història dels valencians, el que va passar amb la Guerra de Successió, els socarrats, etc., i una altra a Alacant. I ahir en Alacant també es fan moltes reflexions des d'aquest punt de vista de la valencianitat i també amb referències metaliteràries sobre novel·les que han escrit la ciutat d'Alacant, i crec que això un poc centra la ciutat de València en la novel·la, però també té una visió de país molt més general. Què en penses, Toni? També toca el tema del turisme i de com la gentrificació de les botigues, del comerç tradicional, està xuplant-se-lo els fast foods i les botigues de cafè que n'hi ha ara, que són molt cares, que fan que la gent hagi d'abandonar perquè no pugui viure en aquestes zones, en el centre de la ciutat sobretot. Editat per Drassana, amb el llibre vas aconseguir el primer premi Lletra Ferit de novel·la 2018. Què vas sentir quan Drassana decidís editar el teu llibre? Pues, home, molta alegria. Tot el món que fa un treball, espera, si és escrit és perquè siga llegit, i si damunt que te diuen que serà llegit i t'asseguren el fet de no quedar-te'l per a tu mateix, com li pot passar a qualsevol quan una cosa no funciona, damunt te donen un premi que és un reconeixement i som molt humans i també ens agrada que ens diguen que ho hem fet bé, no? I pues, que has de sentir molta alegria, la veritat. I també per una altra banda un poc de pressió, perquè en el fons penses, ara comença de veres la lectura i veure què traus del que te diuen i com avances. Sí, perquè hem de dir que és la teua primera novel·la, tot i que moltes veus destaquen la teua maduresa. Bueno, això, que ahir, com te dia, són opinions de lectors que t'arriben i després n'hi haurà qui li sembla una miqueta més juvenil, en el sentit que jo tinga més immaduresa o qui valore més que hi hagi parts més madures. Això ja és qüestió del lector. Per a mi me val tot el que me diuen i jo en el fons ho agraïs molt perquè així de cara al futur també puc anar pensant Tu què en penses, com millorar. Nosaltres a Carles ja el coneixíem perquè sí que havia publicat en una revista que editem, que es diu Lletra Ferit, i ell havia publicat columnes, reportatges, però clar, no és el mateix fer una columna de 700 paraules o un reportatge de 2.000 paraules que fer un artefacte literari com Narcís o l'onanisme. Llavors, quan ell es va presentar al premi i van veure el que havia fet, ens van quedar molt sorpresos. A més, la temàtica del llibre, sobre la qual tampoc normalment no havia escrit en els seus reportatges o no podíem imaginar que podia fer una història així, ens van quedar molt sorpresos i evidentment va ser el llibre que vam premiar. I pel que fa a la qüestió de la maduresa, clar, la realitat és que ell té 30 anys, crec, o estàs a punt de fer-los, a punt de fer-los, i clar, realment és una cosa prou inusitada dins del panorama literari general i més encara valencià que algú tan jove faci una obra d'eixa marca i d'eixa altura. Llavors, per la nostra banda, evidentment, esperem que siga el primer de molts, siga amb nosaltres o siga en altres llocs, perquè la veritat és que per a nosaltres crec que és més que una promesa, és una obra de primera categoria. Sí, perquè és una obra que destaca també per certes crítiques a diferents estructures culturals, no? De fet, Narcís és molt crític amb la literatura valenciana i diu que fins i tot el País Valencià té una novel·la pròpia, no? Sí, bueno, ahir, a veure, realment la novel·la, a més parlant de la ciutat, és una novel·la de ciutat i de ciutats, no per res, sinó perquè el ser humà cada vegada més està vivint en un àmbit urbà i és normal que a l'hora de fer literatura l'àmbit urbà se literaturitze, no? I siga matèria primera i no només, diguem-ne, paisatge. I després del tema de la crítica, és una novel·la que és una miqueta satírica, si vols dir, que a més tenim una tradició valenciana satírica molt important i hem fet una molt bona literatura en aquest sentit i per què no aprofitar-ho, no? Tal vegada, en aquest sentit, potser ho vaig fer perquè, no sé, està bé parlar de nosaltres mateixos. Quan dius que se critica la literatura valenciana o la cultura, el món cultural valencià, que és de les característiques que tots coneixem, en el fons també estem fent nosaltres autocrítica, perquè qui està escrivint o qui està editant o qui està llegint també viu dins d'aquest món. I sí que és cert que en el cas del valencià, com el món de què parlem és una miqueta reduït per els condicionants històrics que tenim, la crítica de vegades sona un poc com a
perillosa, no? Millor no ho facis, ja estem bé com estem, tenim això, no? Valorem el que tenim i pense que feia igual una miqueta de falta en aquest sentit. I després també perquè connecten el personatge, que és un personatge que això, és un fatalista, té molta ràbia, aleshores l'he deixat per alguna banda. Pense que la literatura valenciana està en respiració assistida, quasi, mantenida per l'escola i per algunes institucions. Caldria més, no sé de quina manera. A vegades, quan busquem novel·les o llibres, busquem més per l'autor o autora que pel llibre en si. Quin valor té apostar per gent jove com Carles? Bé, jo crec que intrínsecament no hi ha cap valor especial, és a dir, simplement que un autor jove, si ha fet una bona obra, doncs donem-li una oportunitat, però igual pot fer una bona obra una persona amb 30 anys que amb 45, que de fet és més l'edat normalment que hi ha en el panorama de la novel·lística, sobretot. En aquest sentit, un poc és que una persona tan jove faci un llibre amb molta personalitat, és com una primera empremta. De fet, ara quan parlem de la crítica al món cultural valencià, al món literari, una obra de la qual Carles ha escrit prou, que va ser Falles, folles, fetes foc, que ara de fet s'ha fet una reedició 45 anys després d'Amadeu Fabregat, que es va publicar en 1974. Aquella va ser com, o ell ha parlat algunes voltes, que va ser com la primera gran novel·la contemporània valenciana. 45 anys després, on estem? Jo crec que un poc el seu llibre fa un poc de reflexió en què hem fet en aquests 45 anys com a valencians i com a escriptors valencians i com a literatura i cultura valenciana. Algunes coses les hem fetes molt bé i hem tingut uns escriptors de primera línia. Per exemple, el llibre jo crec que és un clar homenatge a Joan Francesc Mira, que segurament serà, suposa que dels seus escriptors favorits, però per una altra banda hi ha coses que no les hem sabut fer bé o no han rodat com voldríem. Doncs un poc també, ara és com una segona fita, després d'aquell Falles, folles, fetes foc, doncs ha vingut Narcís a dir també la seua i a crear un poc de provocació, perquè és un llibre molt provocatiu. També una de les coses que li van dir quan volíem editar, li van dir saps el que estàs fent, no? Perquè tu vols publicar dins del panorama editorial valencià, però al mateix temps ens estàs criticant a tots. Llavors és un poc arriscat. Però jo crec que ahí també està un poc la màgia del personatge, que ho diu, però ell al mateix temps també està autocriticant-se. No és destructor absolutament, sinó que critica i ell mateix sap que ell mateix també està dins d'eixa crítica i d'eixa autocrítica. I crec que això és molt difícil de fer i Narcís ho fa molt bé. Crític també amb el periodisme actual, amb la deriva política de la ciutat de València. En aquesta crítica entra una miqueta, més que l'actualitat radical, perquè això se fa bé i de seguida, sí que una miqueta la generació actual, el moment actual en el sentit una miqueta més ample, que és el de, com deia el company, unes ciutats que s'estan convertint cada vegada més en platós i no en ciutats. I això és un fenomen a nivell europeu que pot connectar un poquet en el moment històric. Les ciutats són marca, són mercaderia i això també podia aparèixer si se situava l'acció en una ciutat. Algunes de les novel·les que han tractat la ciutat de València, per exemple, en el moment en què van ser escrites, aquell moment històric era el de la decadència patrimonial, que tot queia a trossos en la ciutat perquè no es valorava el passat i aleshores ara no és que caiga a trossos i això apareix per ahir, sinó que els trossos se restauren per a fer hotels dins dels trossos. Els grans palaus ja no és que caiguen, és que ara són hotels, però no viu ningú ni tampoc són museus, i aquesta és un poc la idea. Se critica, sí, i després el tema de la crítica al periodisme, més que res, dins d'aquest món cultural en el qual el periodisme participa, la precarietat laboral que hi ha, i això és de veres a nivell de periodisme cultural. Qui treballa en el periodisme cultural sap com funciona, i les limitacions a nivell de crítica també, per exemple. I com podem fer front, penseu vosaltres, a aquest cansament o fatalisme?
Pues això també és una bona pregunta. Jo, com a historiador, crec que no hi ha manera, d'alguna manera, d'alguna forma de... És a dir, el llibre se situa en uns paràmetres en què, com en l'actualitat, durant molt de temps han governat partits conservadors, hi ha hagut un canvi a partits progressistes i el mateix protagonista doncs, està sempre criticant també que el canvi, hi ha un canvi, però no tant com voldrien molts sectors progressistes. Això sempre ha de passar, mai els polítics aniran tan lluny com segurament volen la gent que els vota, etc. El que sí que crec que s'ha de fer és pressió, és crítica i pressió, i per exemple això ho fa, encara que siga de manera moltes voltes desesperançada, Narcís ho fa constantment, de dir, ostres, esta gent a la qual jo dono suport no va tan lluny com jo vull, però almenys pressionant i almenys criticant es podran ancorar determinats avanços i a partir d'ahir continuar aprofundint. I en aquest sentit crec que també una de les coses que s'ha de fer en aquesta via és tindre un bon full de ruta. Quan tu tens un bon full de ruta, moltes vegades arribes al punt que vols arribar encara que el costen molts anys. El problema moltes vegades en aquests sectors progressistes o valencianistes és que no han tingut un bon full de ruta i llavors, clar, desorientes i acabes perdent tot poder polític i social. I en aquest sentit jo crec que obres com la de Narcís, que estan criticant i estan pressionant, ajuden a marcar aquest full de ruta. Sí, a millorar, crec que ajuden a millorar. Ja veuré on està el que està mal per a poder canviar-ho. A mi m'agradaria, ja per finalitzar aquesta tertúlia, que me destacareu o que em digueu algun moment, alguna anècdota del llibre que vos hagi fet riure, plorar. No, jo, per exemple, soc un lector que em costa molt riure amb les novel·les, fins i tot les que en teoria són còmiques, etc. I en canvi amb Narcís Olonanisme pràcticament tota l'estona estàs o somrient o rient molt fort en alguns passatges determinats. Però si hi ha algun capítol, o no sé si recorde un parell de capítols que m'agraden especialment, són els de la visita a Xàtiva, precisament. Hi ha uns premis literaris en Xàtiva, la primera part d'aquest passatge, diguem que reflexiona un poc sobre la història valenciana, també sobre l'amor a la terra, al país, etc., quan pugen al castell de Xàtiva, etc. Després van els premis literaris i hi ha una crítica mordaç i ferotge, com moltes voltes fem dels premis literaris o d'actes culturals valencians que poden arribar a la ridiculesa, però al mateix temps, quan acaba això, hi ha un altre acte, que tampoc diré molt, però que el mateix Narcís acaba sent ridícul ell. Té un enfrontament amb uns agents de l'autoritat i acaba sent ell ridícul i una escena quixotesca acaba sent ell el patètic d'alguna manera. I per tant crec que condensa un poc totes les virtuts i les grans coses que té el llibre i a més que també ens fan entranyable i que ens enganxen al personatge de Narcís. Què destacaries, Carles, tu, de la teua novel·la? Bueno, això també és una pregunta complicada perquè jo ho estava intentant explicar a Des, era el fet que això és més el que ha de dir el lector. Qui llegeix el llibre ha de donar la seva opinió i tal vegada jo espero més que me donen opinions d'aquest estil o contràries que no dir per a mi quin és el moment més interessant del llibre. Me centraria més fixat en les qüestions que voldria haver pogut millorar o que hauria de millorar a partir d'ara per tal de poder continuar fent llibres, més que no valorar d'este. A veure, jo sí que estic satisfet, entre cometes, de poder haver fet un personatge que la gent que llig el veu com a personatge. Jo crec que sí, per el que he sentit i pel que m'han dit, el més positiu és això. Després n'hi ha altres aspectes millorables, evidentment, a nivell narratiu, i ho veníem comentant, de fet, però per a mi la meva més gran satisfacció en el llibre és que el diguen que has fet un personatge que és identificable com a tal, que és creïble, que és tragicòmic, que te fa reflexionar o que te fa anar una miqueta més enllà que la pura crítica superficial una miqueta. Que això és una de les qüestions que, evidentment, per la temàtica del llibre era obvi que podia donar-se, que este llibre és una crítica actualíssima i localíssima, que també, però sí que m'agradaria que darrere d'això també se veure una miqueta el rerefons que té el personatge, sobre la reflexió sobre la ciutat, sobre el món, sobre tot. Però això ho ha de dir el lector, ho dirà ella, cadascú. Jo parlaria de l'estil que té, que li vaig comentar l'altra vegada, i no sé, ell diria, no estic molt d'acord. El Menesiu diu, sí que és veritat una miqueta.
que escriu com si fos una partitura de jazz en molts sones, perquè va molt pautaet en les comes, els puntets, però quan t'escalfa es comença pam, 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 i s'oblida de comes, de punts i de tot, i ho va tot pols. És una manera curiosa d'escriure. Em va recordar una miqueta el Jack Kerouac del Camino, del camí, on the road. I el Benessiu va dir, sí que té alguna d'això, sí, de jugar en el ritme de la manera d'escriure. Doncs, Carles, moltes gràcies. Gràcies, Toni, per acompanyar-nos. A vosaltres. Vicent, i nosaltres ens tornem a trobar en un nou programa de fuidelectura.com.